La forma d'aprendre i ensenyar té una influència i aquí la didàctica de matemàtica té molt a dir. Nosaltres sabem que hi ha maneres, que si coneixem, per exemple, les dificultats naturals que tenen la majoria dels estudiants, doncs podem fer les coses d'una forma més progressiva, intentar solucionar-les. Però, sobretot, el que té més influència és la cultura de l'avaluació. És a dir, si nosaltres a l'aula tenim una cultura en la que despenalitzem l'errada, en la que les matemàtiques formen part de... O sigui, aprendre matemàtiques forma part de... És natural allà fallar, errar, tornar-ho a fer, cada vegada tenim una versió més sofisticada, cada vegada en sabem una mica més, i això és la forma natural d'aprendre, doncs aquí estem ajudant molt. També hi ha altres estratègies que tenen a veure, aquestes és en general, per tot l'alumnat, però algunes que estan més orientades al gènere, és una contextualització rica en aspectes de la vida quotidiana, en temes més d'impacte social o mediambiental, també pot ajudar molt. I el fet de visibilitzar persones que no tenen per què ser científics, científiques o matemàtics i matemàtiques de renom, o que sí, també podem, però inclús persones quotidianes del seu barri que utilitzen les matemàtiques cada dia, doncs gent que treballa al supermercat, gent que treballa al banc, gent que treballa, que fa els comptes d'una petita empresa, o que fa el que sí, o que ha d'entendre, no?, els horaris i la repartició de tasques, etc., perquè vegin que les matemàtiques tenen una utilitat i que la gent que ells i elles coneixen, doncs també utilitza les matemàtiques cada dia. A més que captar l'atenció o fer grans coses perquè sigui superinteressant, que a vegades ens passem, no?, intentem fer unes matemàtiques tan lúdiques o tan relacionades amb l'art que a vegades són una mica inconseqüents, no? Es tracta més aviat, en realitat tot es pot fer interessant. Això, partim d'aquesta base, no hi ha assignatures que no ho siguin. El que més desperta la motivació de l'alumnat és veure que aprèn, adonar-se que aprèn. Aquesta és la motivació real. Per tant, quan nosaltres utilitzem bastides, donem suficient temps, no utilitzem la competitivitat o la competència a l'aula d'una manera que alieni els estudiants, els convidem una i una altra vegada a participar. Quan nosaltres despenalitzem l'errada, com dèiem, tenim una cultura d'avaluació més formativa, més formadora, més de donar... Totes aquestes oportunitats ajuden a que l'alumnat se senti que a l'aula de mates el normal és anar provant i anar fent, i com si estiguessin jugant amb peces de Lego i cada vegada ho faran millor, com si estiguessin passant pantalles d'un joc als que estan tan acostumats a jugar, en el que saben que el primer dia no juguen tan bé com l'últim. Llavors, si això aconseguim que sigui la cultura de l'aula de mates, tenim molt a guanyar. També us diria que hi ha molt el costum o la idea de que perquè les mates passin, no?, com a la cançó aquella de perquè passi la medicina una cullerada de sucre, les hem de posar amb coloraines, les hem de infantilitzar a vegades. No cal. En realitat, podem posar un problema de matemàtiques que sigui un repte si donem molt suport. Vale? I si som capaços de compartir el que voldrà dir superar-ho, que vol dir que ens hem d'ajudar, que a alguns els hi donarà avui millor, a uns altres demà millor, que hem d'anar fent, etc. I tot això ens pot ajudar a que sigui una mica més motivadora, des d'aquesta manera més entendre la motivació com aconseguir que l'alumnat s'adoni de què aprèn i s'adoni que les matemàtiques també són per ell i per ella.